L'any 1961, Raymond Queneau, un poeta francès, dins del seu grup de literatura experimental anomenat Oulipo, escriu aquest 100 bilions de poemes. Per què 100 bilions de poemes? Perquè, de fet, només en va escriure un de 14 versos, però és que cadascun dels 14 versos té fins a 10 alternatives que se solapen una sobre l'altra en aquestes tiges de paperet o de cartronet. Per tant, es poden combinar, perquè totes elles tenen la mateixa mètrica i la mateixa rima. Així que només es tracta d'això, d'escollir i combinar les diferents alternatives a cadascun dels versos, i així es genera un d'aquests 100 bilions de versos cada vegada. Funciona així, n'agafo 2, 3, 4, aleatòriament, per descomptat, quan més aleatori millor. Els guardo, els separo, com si diguéssim, i així apareixen els versos que estan just a sota. I ja tinc un poema completament nou, un d'aquests 1 bilió de possibilitats. Literalment, un llibre de poesia inacabable, interminable, infinit.